I després de guanyar aquesta de matinada Pablo Cuevas, en Rafael Nadal jugarà avui el segon partit amb manco de 24 hores. El manacorí disputarà set semifinals a Rio de Janeiro contra Fabio Fognini després d'afegir un nou rècord a la seva carrera. El seu partit és el segon que ha acabat més tard en la història de l'ATP. Un fet que no l'ha fet gens content. Nadal ha finalitzat el seu partit a les 3:09 de la matinada, hora local, i avui, a partir de les 10 del vespre, cercarà el bitllet per disputar la final. Me parece muy mal por parte de l'ATP. Sé que no es culpa del torneo, es culpa de l'ATP que no ha querido cambiar un partido. Pero bueno, me parece increíble. Si es un gran slam que tienes un día en medio para poder descansar, vale. Está mal igual, pero vale. Si es un torneo como aquí que jugamos mañana, me parece un error increíble porque salimos muy perjudicados el ganador de este partido. Passava la una d'aquesta de matinada quan Rafael Nadal ha començat el seu partit de quarts de final contra Pablo Cuevas. Una hora poc habitual per jugar a tenis i que segurament ha passat factura en el manacorí. Cuevas, molt més rodat en terra batuda i que diumenge va guanyar Sao Paulo, ha aprofitat l'ocasió d'apuntar-se un trencament que li ha servit per sumar el primer set. A la segona mànega, Nadal ha recobrat sensacions i amb un break en el moment decisiu ha tombat la resistència de Cuevas, que ja havia salvat tres pilotes de set. En el tercer i definitiu, Cuevas ha comès moltes errades i Nadal ho ha aprofitat per sentenciar amb un 6-0. Una victòria que deixa coses positives. Estar en semifinales es un gran resultado, puntos, confianza y la oportunidad de jugar mañana espero estar recuperado. Però que també té un costat negatiu. Lo que me importa es estar preparado para mañana y soy consciente que terminando estas horas la preparación es bastante menor. Avui, sense pràcticament haver descansat, Nadal s'enfronta a Fabio Fognini, a qui ha superat en els 4 enfrontaments previs. L'italià també va disputar un partit maratonià contra Federico Del Bonis. Després de 3 sets i més de 3 hores de partit, Fognini només tenia un desig, descansar. Bueno, un partido muy largo para explicarlo ahora. Lo siento, chicos, no tengo la paciencia, la gana y el físico para explicarlo a todos. Contento, ahora lo único que pido es ir a descansar. I és moment curiós del partit de Rafael Nadal va ser aquest. A l'inici de la tercera mànega, Nadal va veure que duia els calçons davant darrere. En una maniobra arriscada, el manacorí se'l fa col·locar bé la pista, aprofitant un descans i tapant-se amb una tabela. Un fet que no va agradar gaire al públic, que volia veure una mica tants.